Migració de Barcelona va decidir que el tema d'enguany fos la dignificació del treball i la cura de les persones. Un treball que ocupa a moltes persones immigrades i sobretot a moltes dones. Dones que no gaudeixin plenament dels seus drets humans i laborals. Que es promoguin accions adreçades a valoritzar el treball de la llar i de les cures, a visibilitzar la seva situació i empoderar les persones treballadores, sensibilitzant a la societat en general i a cada sector implicat per un millor reconeixement social i dignificació del treball de la llar i per l'aplicació efectiva de totes les propostes recollides en el document elaborat pel Consell. Ja portem moltes edicions d'aquesta trobada de Barcelona Ciutat Diversa amb el Consell Municipal d'Immigració de Barcelona. I primer era una trobada sobretot festiva, folklòrica, per conèixer la diversitat, i ara s'ha convertit també en una trobada reivindicativa on es treballen els problemes i les situacions que tenen les persones migrades. Aquest any la temàtica era de la dignificació del treball de les cures, on el grup de treball del Consell Municipal d'Immigració sobre aquesta temàtica ha fet una feinada molt important per coordinar totes les taules rodones i tot el que s'està fent aquest any. La trobada Barcelona Ciudad Diversa es una trobada que surge del Consell de Migración con la idea de visibilizar de forma positiva la realidad de las personas inmigrantes y refugiadas en la ciudad de Barcelona. La idea en sí es mostrar cómo la riqueza de la ciudad es más plural con la venida de las personas migradas y con el aporte que hacen ellas en forma de cultura, en forma de trabajo, en todas las realidades que muestra cada una de estas personas.